aconseguit fer 7 equips de treball, que entre aquests 7 equips de treball hem estat treballant 2 setmanes, i en aquestes 2 setmanes, des del 21 fins avui, hem aconseguit pegar una primera volta a tot el que és el poble, el casc urbà, a totes les urbanitzacions, el barri de l'Omet i els 3 polígons industrials. I hem fet ja una primera volta i ara estem ja acabant la segona volta. Dividirem el poble per zones y entonces las zonas se van a hacer, la primera actuación va a ser más intensa y sobre todo guiamos de lo que diu la Conselleria, el Ministeri de Sanitat i la OMS. Decidim al final utilitzar el sistema de pulverització però via manguera, via directa, via el típic disparador i el típic tanque pulveritzat de la zona, dels llaurors de sempre, en una mescla d'aigua en lejía al 2%, que és el que ens han indicat tots aquests que te diuen. Estem ballant els carrers i desinfectant les aceres per a que les urbanitzacions i el poble estiguen més nets, ajudant el que podem. I una satisfacció de poder que tu has dit que has ajudat un poquet, per lo menos. Mentre tinguem aquest problema anem a seguir actuant i anem a seguir intensificant aquests treballs el temps que faci falta. Hasta que faci falta vindrem a ajudar al poble el que siga falta.